està prou clar. Al blau, el paper i el cartró. Al groc, les llandes i els envasos. Al verd, el vidre, i al marró, tots els residus orgànics. Però on dipositem un cartutx de tinta de la impressora? O eixa bombeta que ja no fa llum? O el mòbil que se'ns ha estropejat? Només a l'àrea metropolitana de València es generen en un trimestre més de 134.000 tones de residus que no han anat als contenidors específics de reciclatge. Un material que en moltes ocasions podria tindre una segona vida. Utilitzen els ecoparcs? Els ecoparcs, si tinc que tirar algo gran, sí. En vez de deixar els trastos així al mig del carrer i això, pues vaig un momentet ahí a l'ecoparc y ho tire. ¿Utilizan los ecoparques? Sí, sí, sí. Yo a veces digo, ay, baja a ver si pasa alguno con un carrito y se lo das a mi marido. No, allí. Teclado y ordenador y más ratoncitos. Jennifer, hi ha contenidors per a moltíssimes coses, però no sempre trobem l'adequat. Per això esteu vosaltres, veritat? Sí, aquí se trae todo lo que no se debería de tirar a ninguno de los contenedores que hay en la vía urbana. Pilas, radiografías, bombillas, aceite de cocina, infinidad de cosas. Clar, i vosaltres sou un ecoparc mòbil, aneu manejant-vos, no? Somos 6 ecoparques móviles en toda el área metropolitana. Nos vamos moviendo cada 2 o 3 días. Estamos en diferentes puntos de toda el área metropolitana. Hola, Anna. Hola, Toni. Veig que n'hi ha vida més enllà dels contenidors que trobem al carrer i això és un bon exemple. On ens trobem? Ens trobem en un dels 20 ecoparcs fixes que pertanyen a l'entitat metropolitana de residus. I pel que veig, ací n'hi ha de tot. De tot, des d'electrodomèstics més xicotets a grans electrodomèstics, com poden ser neveres, cuines, inclús els panels solars. Que Els solars també arriben ací. També arriben així. La pintura que ja està gastada, els pots de pintura o aquells que ja caduquen. Mira, una dada curiosa són les bombones d'helio. I això és per als globus, dels xiquets? Efectivament, fa uns anys això apenas es gastava i ara tenim un boom. Hola, Sara. Hola, Toni. Des de l'Entre feu un esforç molt gran a l'hora de separar i tractar tots els residus. Fins a quin punt és important això? Si separamos bien el origen, nos aseguramos que llevamos menos a vertedero y que reciclamos más. És molt important també l'ajuda de les persones de a peu, de cadascun de nosaltres. Podem fer alguna coseta, ¿no?, per millorar este tema. Sí, sí, sin duda, la colaboración ciudadana es fundamental. De hecho, los valencianos estamos muy concienciados. Por ejemplo, hemos mejorado un 35% la separación en origen con respecto al año 2019. En la Comunidad Valenciana estamos trabajando mucho en la educación ambiental, precisamente, para ayudar a todo el ciudadano que está concienciado, para hacer mejor las cosas, para dar ese salto que es muy importante en una situación que estamos de emergencia climática muy probada.